el partit. Ahí és Jordi, precisament, qui juga per al seu càncer verd. Quina pispada de cartera la de Xavi, Xavi que vol obrir-se, Xavi que juga a la dreta, la parada d'Alexis. L'ocasió des de la banda esquerra, però com dius, el porter ha rebutjat molt bé. A Mendy! Gol, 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 gol! Gol del Nítid Alzira Futbol Sala! Ha marcat Mendy, molt hàbil, baló que ha anat a l'arc personal i afortunadament a veure perquè se'n va... Uf! Ai, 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 ai! Ha tocat Sí que l'ha vist, sí que l'ha vist. Està massa llunyà, ahí va Jordi a pegar-li... Gol! Gol del Favara, es queixa Abel que l'ha tocada. Ja crec que són 6 o 7 temporades les que porta així amb nosaltres. A veure Lucho que agafa! Gol, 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 gol! Gol de Luis Moreno, Lucho! Gol del jugador del Nítida que ha agafat la posició senana del seu marcador, ha clavat la puntereta. Sí, sí, sí. Relació amb les dues localitats. Ahí està, anem a veure Álvaro. Álvaro per a José Carlos cap a dreta, se'n va. Segon palo, com la treta, Bicho. En la primera sí que... A veure-se contra Xavi que se n'anava, encara li pessiga el baló. Són 3-1, la passada per a Lucho, Lucho per a José. Álvaro, gol, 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 gol. El 4-1 que puja l'electrònic. No cal ser un visionari. A veure ese baló per a José Carlos. Gol, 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 gol. Gol del Nítida. Davant està Abel, vinga Abel, al pal. El Cristian, baló ahí al interior del área. El acaba Kiko. 3, 2, 1. El Nítida Alzira Futbol Sala, campió de Lliga de tercera divisió i nou equip de segona divisió B.